Tenia ofici de pintor, també va voler ser escultor, fins i tot va fer d'escriptor i va ser amic de Joan Miró. Pablo Picasso pintava el color de les emocions amb blau, la tristesa i amb rosa la felicitat. I angles quadrats i rodones servien per fer molts retrats. Pintava els homes i les dones, cubins el nom del seu art. Pablo Picasso pintava els colors de les emocions amb blau, la tristesa i amb rosa la felicitat. No li va agradar gens la guerra, Guernica és un quadre molt trist. Per tornar la pau a la terra, va dibuixar un gran colomí. Pablo Picasso pintava el color de les emocions amb blau, la tristesa i amb rosa la felicitat. Els toros, cavalls i colors